Hola, bona tarda, puntuals, començarem. Avui tenim aquí, ens fa molt de goig tenir aquí la Núria Cadena perquè posi en valor fuster el personatge, però també aquest pensament fusterià que serà, li dèiem abans, serà la persona que ens aproparà més a aquest pensament crític amb aquests aforismes que ens plantejarà amb aquesta xerrada. Com sabeu, celebrem l'any fuster i des de la biblioteca, amb la col·laboració del Cultural, no se sent? Sí. No sóc jo, eh? No, no sóc jo que no portava prou el micro. Que des de la biblioteca celebrem, ara tenim aquesta xerrada, Cogito Ergo Sumus, que hi farem amb la Núria Cadenes i conclourem el dia 15 de desembre també aquí els serveis territorials a les 7 de la tarda amb el recital de Joan Fuster de Josep Pedrals. Avui però presentarem a la Núria. La Núria, molt breument, perquè tots vosaltres ja sabeu ben bé qui és i tota la seva trajectòria, la Núria va néixer a Barcelona el 1970, és escriptora, és periodista i viu al País Valencià des d'una miqueta abans del 2000, no? Llavors ha treballat al setmanari El Temps i es va proposar com a objectiu revitalitzar la històrica llibreria 3 i 4, no? Que es fa ara, porta el nom de Fancert. I és un pol cultural a la ciutat de València i, per tant, la Núria hi és a darrere i a davant, diguem, impulsant aquesta cultura al País Valencià. Col·labora periòdicament al diari de VilaWeb, Catalunya Ràdio, també al setmanari, segueix col·laborant al setmanari El Temps. Breument, perquè la seva bibliografia també és extensa, ha fet més d'una desena de llibres, entre ells Ovidi Montllor, entre ells també ha dedicat una novel·la a Guillem Montllor i ha fet també contes i s'ha dedicat al gènere negre. No? Fa gràcia dir que quan li preguntaven de petita què volia ser, deia pagesa i escriptora, i ella ens explica que la primera part la veu difícil, no sé, Núria, això. Continua sent complicat, però la part d'escriptora és claríssima, que està premiada de manera des de, per citar-ne alguns, el Premi Crítica dels Escriptors Valencians i dels darrers també, el Premi València Negra, el Premi Lletra d'Or, etc. Només per concloure aquesta presentació us llegiria un fragment perquè l'any fuster, d'alguna manera, volem que ens ajudi també a conèixer molt millor aquest intel·lectual tan important, dels més importants de la cultura catalana. Us llegeixo un breu fragment que ha escrit la Núria i que diu: avui reivindiquem Joan Fuster com una actitud de fons, més enllà de la doctrina, diguem-ne. Precisament no propugnava cap doctrina, perquè dir Joan Fuster és dir una manera d'entendre el país i el món, també. El fet senzill i revolucionari de pensar i de fer-ho més enllà de la cosa immediata i la tàctica i la jugada curta. Pensar no pas en el buit, sinó en vocació d'intervenció en la cosa humana concreta, esclar. Pensar de fons i actuar en conseqüència. Saber i entendre què va significar Joan Fuster és evitar caure en una mera lluança que pugui suposar tot aquest any fuster i donar continuïtat a la seva escola de pensament crític sobre el país, de voluntat, de renovació social i de modernització. Reivindicar la necessitat del pensament fusterià, del pensament per tant. Gràcies, Núria, i anem doncs a escoltar-te. Moltíssimes gràcies per aquesta presentació, moltíssimes gràcies per permetre'm venir aquí a Tarragona, moltes gràcies per venir
a celebrar vostè aquí a Tarragona. Jo intentaré l'impossible, encara no ho he aconseguit mai, és condensar, condensar Joan Fuster en una horeta, una mica menys d'una horeta. Per fer-ho intentaré parlar de pressa, però sí que intentaré la manera que es va acudir de condensar l'incondensable és agafar 12 aforismes i anar-los, 12 aforismes d'en Joan Fuster, i anar-los resseguint i mitjançant els aforismes resseguirem una mica, ui, estava parlant sense sentit, resseguirem una mica la vida d'en Joan Fuster i també una mica del seu pensament. Però penseu que en seran pinzellades tan sols, eh? I espero doncs, que si d'alguna d'aquestes pinzellades hi ha incitacions doncs, per llegir i rellegir, que segons un aforisme d'en Joan Fuster és l'única manera seriosa de llegir, eh? Rellegir. Doncs de llegir Fuster, doncs, endavant les atxes. Començo ràpidament. El primer aforisme és el títol d'aquesta xerrada, que és aquest Cogito ergo sumus, què hi farem? I és aquest autoconeixement, aquesta autoconsciència del paper que va jugar Joan Fuster en l'articulació no només de la cultura catalana, és aquesta autoconsciència condensada en aforisme. D'això parlarem més o menys avui, és aquest ell cogita i nosaltres sumus, no? I a sobre diu, què hi farem? No? Com diguin, m'ha tocat. I una mica és també aquest pic d'humor que acompanyava, imprescindible, que acompanyava sempre els seus escrits. Però no només cogita, sinó que també agita, eh? I totes dues coses, i viceversa, i barrejades, és el que va fer ell tot al llarg de la seva vida, l'intel·lectual català més important del segle XX. Són paraules grosses, o podem dir un dels més importants, i així, no? No discutirem, però en tot cas és un intel·lectual europeu de primer ordre, i és una alegria que aquest any Fuster, passat 100 anys del seu naixement, ens serveixi precisament doncs, per tornar a col·locar les coses allà. En Joan Fuster és moltíssimes coses, és una manera de fer, és un despertador, és un connector també, connecta generacions, connecta territoris, connecta persones, connecta pensaments, és un connector impenitent, és un desinfectant. Ell deia que en Bertrand Russell no és un filòsof, és un desinfectant, crec que és un aforisme també, i té raó, clar, però per nosaltres en Joan Fuster també és el nostre desinfectant, és un emmarcador, més que dir-nos què hem de pensar, no ens diu mai què hem de pensar. Ens dona marcs des d'on pensar i això també s'agraeix. Hi ha un amic, i ja li he agafat l'expressió, hi ha un amic que diu sempre que, així com en Pompeu Fabra va ser el geni ordenador de la llengua catalana, en Joan Fuster va ser el geni ordenador de la nació catalana. I és molt pomposa aquesta afirmació. I a en Joan Fuster no li agradaria gens, perquè no li agradaven les pompes, i posaria aquella cara així de dir no, vés i no exageris, no? Però com que no hi és, jo ho aprofito i ho deixo anar, ens l'imaginem per allà darrere, doncs enfadat i segur que té raó d'enfadar-se amb tanta pompa. El segon aforisme. Aquest segon aforisme té dues parts. La primera part a mi m'inquieta, cada vegada que llegeixo m'inquieta i no deixa d'inquietar-me mai. Aquesta també és una característica dels aforismes d'en Joan Fuster, que clar, són com darts, de vegades, i se't clava el pensament i d'entrada, de vegades rius, i de vegades no, però de vegades rius, i després dius, ostres, aquí hi ha més que ser mort en la primera impressió, i de vegades t'inquieten, com a mi em passa amb aquest. Diu, tu no has triat la teva vida i tanmateix n'ets responsable. Aquesta és la paradoxa fonamental que les ètiques, si gosen admetre-la, no acaben de resoldre. Tu no has triat la teva vida i tanmateix n'ets responsable. Jo ara parlarem molt breument de l'origen d'en Joan Fuster, ara fa 100 anys, a Sueca. I per fer-ho, Sueca és un poble de la Ribera del Xúquer.
I per fer-ho faré un fragment de les notes autobiogràfiques que li va enviar a en Josep Pla perquè li pogués fer l'homenot. L'homenot que li dedica en Josep Pla és el homenot que escriu un home enamorat, perquè és en Josep Pla estava rendit a la figura i al pensament d'en Joan Fuster. Rendit des de la contradicció, clar, eren molt diferents ideològicament també, però l'amistat de tots dos és... L'amistat de tots dos valdria una altra conferència i per tant jo ara no en parlaré, però la deixo caure aquí perquè és realment un episodi important de la nostra cultura. No? De fet, hi ha un aforisme d'en Joan Fuster que diu una cosa així com que la primera part no me'n recordo, que diu que tot pensament es forja en la contradicció. I aleshores diu, doneu-me un gran contradictor i seré capaç de crear les més extenses teories. No? Aleshores, te l'imagines amb en Josep Pla, no? I ell doncs, contradiguent-se l'un justament l'un a l'altre. Bé, en tot cas, que ja m'estic que... me'n vaig pels branquillons, però torno a les notes autobiogràfiques. Ell li va enviar aquestes notes autobiogràfiques perquè en pogués fer l'homenot. I diu així, vaig néixer a Sueca el 23 de novembre del 1922. És a dir, ara de seguida sí que ens faran 100 anys. Com que l'endemà, dia 24, era la festa de Sant Joan de la Creu, unes parentes remotes, conques i molt inclinades als carmelites van fer que em bategessin amb el nom d'aquell distingit poeta castellà. Avui, encara, a la porta de casa, hi tinc una placa de llautó que hi diu Juan de la Cruz Fuster, abogado. Però en decidir-me a fer literatura, vaig optar pel simple i anudir Joan. Vaig començar fent versos i hauria estat perillós firmar Joan de la Creu. D'altra banda, la família i la gent del poble em diu Juanito. Tots aquests Joans, era en Joan Fuster, que va néixer a Sueca, que és un poble, vila, petit, a la ribera del Xúquer. Ell, l'any 62, va publicar una guia per encàrrec d'en Josep Pla, em surt el Pla per tot arreu, que es diu El País Valenciano, que després va ser traduïda, és Viatge pel País Valencià, és una absoluta meravella. I a Sueca, el seu poble, li dedica, no li dedica ni mitja pàgina, i diu bàsicament que no hi ha res per veure. I jo sempre penso que és que no volia que hi anéssim, saps? Però diu això en un campanar, una plaça, no? Com a tot arreu, no fa falta que hi vinguem, bàsicament. I és això, en realitat, no? Però es veu que també deuen passar més coses perquè hi ha un percentatge d'escriptors per metre quadrat bastant considerable, per tant jo no sé si els dona alguna cosa a l'aigua o què passa allà, però bé, fa xup-xup, no? En tot cas, és un poble, en aquella època, a començament del segle XX, quan va néixer Joan Fuster, arròs i carlins, diguem-ne, per resumir l'ambient en què va néixer. El pare d'en Joan Fuster era, en definició també del mateix Fuster, el carlí més important de la comarca. Ja, doncs vivia en aquest ambient ben diferent de com va ell després anar evolucionant. No? Una família d'arrels pageses, petits propietaris, i el pare es dedicava professionalment a fer sants per les esglésies. Era un tallista de sants. I així doncs van anar fent la guerra del 36, el va agafar doncs, a jovenet, 13, 14 anys, i bé, s'ho va passar doncs, tan malament com tothom. I passem al segon aforisme, que és una meravella, bé, molts dels aforismes aquí. Si tinguéssim temps, una cosa que es pot fer amb els aforismes del Joan Fuster també és una jam session d'aquesta del Sarsa i cadascú diu una un pim-pam, no? Perquè tots tenen el secret, no? Però bé, jo n'he tingut una gota tria 12. El número 3 diu, forma part d'una bona educació saber en quines ocasions cal ser maleducat. I... està bé, eh? Però a més té totes dues coses, eh? Tampoc ho pot ser a la de la, eh? Has de saber. Bé, però... Bé, aquest aforisme el faré servir per situar-nos ja a València l'any 1942.
43, que és quan en Joan Fuster arriba a la universitat. Ja ho sabem que era advocat d'estudis, perquè ens ho ha dit abans. En aquella època, diguem-ne, de les possibilitats que hi havia era doncs, o metge o advocat. Ser metge per ell era una cosa de rifosa, no? Que no s'ho podia ni plantejar. Per tant, va estudiar dret a València, sense entusiasme, però a consciència, i s'ho va anar a tenir. Clar, estudia dret a València l'any 1943. Ara hauríem d'apagar els llums de cop i volta i per situar-nos en què significava l'any 1943 a la ciutat de València. Ell va arribar a la universitat i dos anys després que haguessin afusellat qui havia estat rector, metge, científic i molt estimat, el rector Passet, l'havien assassinat l'any 1941. He dit abans això d'apagar els llums, llavors hauríem hagut d'apagar els llums i jo hauria dit el títol d'un llibre d'en Vicent Andrés Estellés, una obra preciosa que explica perfectament què significava València als anys 40. I el títol d'aquest llibre, Apaguem els llums, i diu Ofici permanent a la memòria de Joan B. Peset, que fou afusellat a Paterna el 24 de maig de 1940. Aquest és el títol del llibre i explica, és un poema, és una gran oda a Joan Baptista Peset i a tots els assassinats. La plaça de Bous convertida en presó. El monestir de Sant Vicenç dels Reis convertit en presó. Cada matinada enduent-se'n els camions, la gent cap a Paterna per afusellar-los. Era sang i silenci, diguem-ne, una cosa terrorífica. I en aquella universitat on, després d'afusellar-ne el rector Peset, eren capaços d'obrir el curs universitari amb discursos on es pronunciaven frases com aquesta. Preferimos ser ignorantes, pero buenos, antes que doctos, pero malos españoles. Aquesta és grossa, eh? I si te la inventessis, no l'aconseguiries agafar-li el pie, eh? Però és literal, eh? És anar en aquest ambient. I malgrat tot, en aquest ambient tan sinistre, tant de terra cremada i coberta de sal, penseu que si aquí va ser dur, a València sempre més. Sempre més. Si el segle XVIII, és a dir, el 1714, aquí va ser dur, a València el 1707 ja ho havia estat més. I el 39 va passar dur. Però malgrat tot, en aquest ambient tan de llosa que t'ha caigut al damunt, malgrat tot hi ha brots, hi ha brins, de res, de poc, un vers, tres que es troben, dos que fan la tertúlia i que miren de recollir aquesta mica de cosa. En Joan Fuster va anar a parar a una pensió del carrer de la Mar de València, que no sé com es diu, però em deien la gent que s'hi estava, em deien la pensió clorofila, perquè diu que no hi veuen la carn ni en pintura, no? I una mica l'ambient i aquesta cosa, doncs això, humida, romàtica, no? I enfungida de la ciutat. I aleshores en aquest ambient ell va trobar petits oasis des d'on anava creixent, que eren les llibreries de vell. Les llibreries de vell, que malgrat tot, doncs allà i anava, i tenia aquesta, des d'adolescent, aquesta dèria de llegir, perquè diem que som, d'en Joan Fuster m'han dit que és una xamba genètica, i és cert, no? Aquesta dèria li venia d'ell, no? Però al mateix temps és d'on es fa, no? I la gent amb qui parla, però també la seva pròpia dèria, no? És aquesta combinació de factors, bé, que ens... igual que qualsevol persona. Doncs ell anava a les llibreries de vell. I a la llibreria de vell, què hi passa? Doncs que si tu agafes un llibre en català i veus al costat una altra persona que també agafa un llibre en català, no? I fas així, no? I l'altre fa... I et trobes,
gestos tan senzills com aquests, no? I si aquesta persona resulta que és a la mateixa pensió que tu, no? Doncs, doncs potser a més de fer així et parles, no? I si és el senyor Bauxet, com és el cas que li va passar a en Joan Fuster, que era el senyor Bauxet era un activista de la llengua i de la cultura, doncs ja també et vas trobant cada vegada més. No? I a partir d'aquí va començar a anar a les tertúlies que hi havia a la ciutat de València. Ara parlarem de tertúlies i de poetes i de corrents, dels corrents del valencianisme de preguerra, i no us imagineu mai corrents, no? Com si fossin rius cabalosos, vull dir, parlem de tres persones per aquí, dues per allà, una miqueta més, no? Un que fa versos, l'altre que publica una revista. I fixeu, i tots hàbits d'anar pescant, d'anar a recollir els petits brins que sortissin per tot arreu, doncs anar-los arreglant i mínimament ajuntant. I va passar una cosa preciosa, que és que en Carles Salvador, que era un poeta i escriptor i gramàtic, va llegir un article d'en Joan Fuster. No sabia qui era en Joan Fuster, però va llegir aquell article sobre 25 anys de poesia valenciana i em va quedar meravellat pel que hi deia i per com ho deia. No podia imaginar-se que un jove desconegut hagués escrit aquell article. I llavors en Carles Salvador què va fer? Va escriure un article al diari, com que posa un anunci, no? No podia xarxes ni res, que deia un nuevo poeta, no? I no sabem qui és aquest que deu signar en pseudònim, i el comparava amb en Carles Riba, no? I sí, perquè perquè es pensava que era algú ja de pes que utilitzava aquest pseudònim. I un amic que el va veure li ho va portar a en Joan Fuster. I ell ho explicava, diu, i aquest amic i em diu, ah, no, diu, el diari parla de tu, no? I ell, Cristo, no? Què he fet ara? No? I li va ensenyar l'article. I al veure que el comparava amb Carles Riba, què va fer en Joan Fuster? Va córrer a les llibreries de vell, de València, diu literalment, per veure qui era aquell senyor. I en tota la ciutat de València només hi va trobar un llibre d'en Carles Riba, que era del joc i del foc, res més. Tot arrasat, però evidentment el va comprar. I diu, i aquest va ser el meu primer contacte amb un poeta català contemporani. Això, imagineu com... És aquesta taula que intenten arrasar-ho tot, però no poden, perquè aquestes coses que van sorgint de mica en mica. I a València, doncs, malgrat tot, se li comença a obrir el món. Passem al quart aforisme, que diu, aquest aforisme va molt bé per anar per la vida, si ets una persona contradictòria i despistada, com soc jo, per exemple, doncs no es diu. Quan et diuen, ah, però no deies que no fes... Com deia Joan Fuster, les meues contradiccions són les meues esperances. En realitat, ell, després ho repassarem així ràpidament, no és aquesta assumpció de assumeix la imperfecció humana justament perquè s'estima la humanitat i perquè ens coneix, i sap que coneix, i sap que som imperfectes i per tant també contradictoris. I mal en rai, no?, de les persones que es diuen d'una sola peça. Bé, doncs, en tot cas, jo això ho utilitzo per veure algunes de les coses que van succeir tot seguit. Quan hem dit que en Joan Fuster era un connector, després veurem com connectava també generacions, però d'entrada va connectar allò que dèiem els corrents, els dos corrents del valencianisme de preguerra, que malgrat tot intentava en aquella València a les fosques, doncs, publicar un llibre de versos, fer una tertúlia de no sé què, convidar no sé qui a parlar de literatura, no? Tot era molt precari, en el mínim, però evidentment sempre en català. Hi ha la biblioteca de l'Orrat Penat, on
ell sí, entra a la biblioteca i comença doncs, a trobar-hi meravelles, o la tertúlia d'en Xavier Casp i companyia, tenia una petita editorial, l'editorial Torre, i aquí ja hi va publicar els seus primers llibres de versos, perquè al començament, ja ho he explicat ell també, al començament feia versos, el primer llibre és de l'any 48, sobre Narcís, el segon del 49, Ales o Mans, i el del 51 es titula Va morir tan vella. Aquest és el títol que li posa en el seu llibre de versos. Ja sabeu, fou una pàtria, va morir tan vella com a ningú de vosaltres. Ell va posar el pare. Va morir tan vella l'any 51. I fa coneixences a la tertúlia d'en Xavier Cas i coneix en Francesc de Borja Moll, i coneix en Vicent Andrés Estellers, i coneix en Sanxís Guarner, i coneix el pare Berlioli, i coneix gent que pensa, que parla, que comenta coses, i sempre tindrà tot al llarg de la seva vida aquesta necessitat d'això, de conèixer gent, de saber què pensa, de saber què es diu, què es parla, què s'escriu aquí i allà, i d'intercanviar idees. He dit que era un connector, i he dit que hi havia dos corrents, evidentment, si no, no seríem d'aquest poble, tots dos corrents, que eren això, 3 i 5, no? Persones fent tertúlies, no es podien veure. Estaven a matar entre ells, i el corrent més conservador, que propugnava una literatura de tot. Perquè ens deien que la literatura o la llengua que s'emprava en la literatura havia de ser més alta, no? per atraure justament doncs, la gent. I els altres deien, els de Carles Salvador, que eren doncs, un corrent potser més d'esquerres i més de tarannà més laic, deien que no, de fer una literatura més popular, amb la llengua també menys refinada, justament per atraure més la gent. Tots dos corrents pretenien el mateix, però vaja, després entre ells no es podien veure i es deien moltes barbaritats, com passa sempre, no? Encara que en siguin 5, som 5, doncs ja hi ha dos corrents i vas al cap, no? Doncs, més val saber-li dir-ho, no? I ja està, somiu, ja està. Hi ha una dita que jueva, que també la fan servir els catalans, que diuen tres jueus, cinc pensars. I per nosaltres és tres catalans, cinc pensars. Aquí estem. I a més a més, no. Bé, jove, deixem estar. Però ell va connectar amb tots dos. I anava doncs, a la biblioteca del Ratpenat i a la tertúlia del grup Torre i tenia relació amb tots els corrents. Més relacions que va establir en Joan Fuster ja als anys 40, començament dels 50, amb l'exili. És meravellós aquesta seva obsessió com a catalans per conèixer el que ja ha estat fet. És a dir, no comencem de zero, si hi ha gent que ja ha pensat, que ha dit, que sap coses, no? Doncs compartim-les, no? I aleshores, clar, evidentment, bona part del pensament d'aquest país va ser obligat a anar-se a l'exili. I des de l'exili doncs, hi feien revistes o es podia fer intercanvi de correspondència i de més. I això va fer aquest jove Joan Fuster des de Sueca. Li va caure a les mans un article sobre un poema d'en Frederic Mistral, d'en Mireia, i va veure que el signava, li va interessar l'article, però sobretot li va interessar que el signava. I el signava en Francesc de Sales Aguiló, que era poeta i polític i científic mallorquí, i signava fora Mallorca, perquè era exiliat a Colòmbia. I li va escriure. Li va escriure i li diu, hola, bueno, i diu, ara fem així ràpid, no? Com si fos un WhatsApp, però es feien cartes i es tractava de vostè, no? I li escriu cartes una carta meravellosa, i li diu, hola, soc en Joan Fuster, i voldria, bueno, he llegit el seu article, li feia el comentari, i voldria, doncs, si puc escriure les revistes que publiqueu aquí fora de l'estat espanyol i, per tant, fora de la censura franquista i explicar-vos coses que passen al País Valencià i vosaltres m'expliqueu doncs, coses que penseu i que llegiu. I la carta de resposta del Francesc de Sales Aguiló és preciosa perquè és una emoció
que un jove del País Valencià s'hagi llegit això, d'un mallorquí, i escrigui allà, i que era, és una carta realment molt, molt bonica. I a més li diu, a mi no és amb mi a qui has de parlar, que això també és intel·ligent, no? Sinó amb la gent que és a Mèxic, i a Mèxic que editava la nostra revista. I el posa en contacte amb la Valentina Balaguer, i ella el posa en contacte amb el Vicenç Riera Llorca, i surt una amistat preciosa que durarà, que durarà anys per correspondència amb el Vicenç Riera Llorca. I ell comença a col·laborar a la nostra revista, i en queden una altra vegada meravellats, perquè escriu tan bé, i també aquestes les coses que escriu, que és una absoluta meravella. I aleshores en Vicenç Riera Llorca, perquè les connexions continuen, en Vicenç Riera Llorca li encomana de fer una, li diu si faria, diu, un petit opuscle, unes 30 pàgines, sobre la poesia catalana medieval. I ella ho va fer, li van pagar 1.000 pessetes, 200 pesos, 1.000 pessetes de l'època, 30 pàgines, i la van editar a Mèxic. I va ser un èxit, perquè estava, va agradar moltíssim, bueno, un èxit, sempre parlem en els paràmetres de l'època, eh? Va agradar moltíssim. I aleshores què vam fer? I vam veure que era una persona que s'havia de conèixer, no? I que havia de, havia de córrer molt. I des de Mèxic, i amb la, a més amb la mentalitat d'impuls de la cultura catalana, doncs què van fer? Li escriuen a Joan Fuster i li diu a Vicenç Riera Llorca: et semblaria bé que organitzéssim una lectura del llibre a Barcelona? Si estàs disposat a anar-hi, crec que aquí puc reunir els fons per al viatge i l'estada de 2 o 3 dies allí. No sé si és meravellós, eh? Li escriu a Sueca, se'n va fins a Mèxic, i a Mèxic li diuen no, cap a Barcelona, i l'envien a Barcelona. I el primer viatge d'en Joan Fuster a Barcelona és finançat per la gent de l'exili a Mèxic. I el febrer de l'any 54 apareix a Barcelona, a l'estació de Passeig de Gràcia, no sé quantes hores de l'endarreriment, perquè... Però finalment... Finalment hi arriba, no? Finalment hi arriba, i allà l'esperen en Rafael Tasis, i aleshores coneix en Carles Riba, no? Que li han organitzat trobades amb la intel·lectualitat del país i amb les coses que reneixen a Barcelona, que clar, reneixen amb més potència que era que la poca cosa més exclusiva que hi pogués haver a València. No? Queda, ell en queda enlluernat, però també enlluern, eh? És aquesta doble... doble enlluernament. Hi ha en Josep Benet, en Ramon Aramon, i se'n van a Montserrat i fan lectures, de lectures públiques i va a les llibreries i ja veu que ja el coneixen i els coneix. Ell ja va avisar, diu, a mi no em passegeu com si fos, no? Com si fos un ninot de palla, no? jo vaig a la... perquè això passa a vegades amb els valencians, no? A la Valencià, mira, el valencià, ai, com parlo! I la gent de Lleida també li passa, eh? Bueno, vosaltres no deixeu els cops de Barcelona, perquè, noi, que Barcelona és... Bueno, jo soc de Barcelona, eh? Però... No, però poc, quasi, continuo, si no... Ell el que havia dit és això, no em passegeu com un ninot de palla, jo li vaig allà per conèixer gent, per fi va conèixer en Carles Riba, eh? En 10 anys, eh? O menys, de no saber qui era, a conèixer en Carles Riba. Va, un altre aforisme. Les idees que tens, les idees que et tenen, aquestes últimes, i tu no ho saps, són les que practiques. Les que practiques, les que, o sigui, les idees que tenen, que te, et tenen, són les que practiques. I sí, també és així, fa barrinar, aquest aforisme. Bé, doncs, per veure el seu pensament, per apuntar breument el seu pensament nacional, també en evolució, llegiré un trosset d'aquelles notes autobiogràfiques, perquè veiem també això que dèiem que les persones no són monolítiques i avancem, si volem avançar. Ell deia, una prèvia, és molt, ja sé que és molt agoniós, però és que anar fent així, però és que en Joan Fuster escrivia amb moltes cometes. Jo crec que és una manera també de dir
en pulla i entendràs aquí el que vulguis entendre, no? I no et dic el què, no? I posar les cometes i... Clar, a l'hora de llegir-lo, amb moltes cometes, a la poesia no, eh? No, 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 a l'hora de llegir-lo s'hi han de posar les cometes i per tant, encara que soni, que sigui una mica així, aniré fent cometes o no sé, no? I perdoneu-me el... Però és que hi són les cometes i no les hi posava pas a la babalà tampoc, no? I val la pena de recordar. Per tant, diu, abans de descobrir el català, vaig descobrir el valencià. Avui, 1962, la gent jove ja passa directament del castellanisme provincial al catalanisme més desinvolt. Parla des del País Valencià, eh? Crec, sense immodèstia, que tinc alguna culpa d'aquesta nova situació. Però en el meu temps no teníem ningú que ens aclarís idees ni ens exposés fets. Tot ho havíem de fer laboriosament pel nostre compte. Jo he estat successivament espanyolista, regionalista bien entendido, regionalista valencià, nacionalista valencià, catalanista. No hi havia manera de cremar etapes i he perdut molt de temps i avui em dedico tant com puc a una mena de pedagogia política per evitar que les generacions que venen darrere meu en perdin tant com jo. Considero que és el millor que puc fer pel país. Això va dedicar... És que... Doncs això va dedicar bona part de la seva vida. Això va dedicar bona part de... I a més, en plena consciència del que feia. En plena consciència del que feia. La reflexió nacional i cívica d'en Joan Fuster té aquesta doble vessant, a més. L'afirmació de la catalanitat i després també una exigència de racionalitat que no està de més de tenir-ho present. No? El nacionalisme que articula en Joan Fuster o la reivindicació nacional que articula en Joan Fuster està òbviament descarregada de qualsevol mena d'essència, mistificació o d'absolut i encara menys d'esperit imposador, no? o esclafador. I sempre, a més, té aquesta, ara farem un aforisme una mica per parlar de l'humor també, però té aquesta cosa de dir, relaxem-nos, no? És complicat, però relaxem-nos. I, per exemple, quan parlava de nació, deia que ni, evidentment, diu, ni l'Esperit Sant, ni vostè ni jo, ni don José Ortega y Gasset, no sabem què és una nació, no? I dic, no, és veritat, ostres, no? Perquè, bé, després, sí que hi va fer explicacions, almenys en el nostre cas, no? Perquè tampoc es pot generalitzar, no? I aleshores ella explica, per exemple, i sempre són formulacions en positius, eh? No és allò de, mira, toca això i et fots, no? Sinó que sempre és una formulació en positiu, és som si volem ser, diguem, és aquesta cosa, no? I ell diu, tota comunitat mitjanament sana manté per damunt o per sota dels seus antagonismes interns uns nexes de solidaritat bàsics gràcies als quals continua afirmant-se en ella mateixa i és ella mateixa. I aleshores parla d'això, d'una força vinculatòria i estimulant. I al mateix temps no obvia el nostre conflicte, és a dir, nosaltres ens afirmem de vegades per força davant de l'antagonisme i com a defensa, parlant del nostre cas. I aleshores hi ha aquesta explicació tan encertada i tan bonica, a més dic que una persona tan poc inflamada com era en Joan Fuster, que diu, més d'un cop ho he dit i redit, a tot estirar soc nacionalista, les cometes, en la mesura que m'obliguen a ser-ho, l'indispensable i prou, perquè ben mirat ningú no és nacionalista sinó enfront d'un altre nacionalista, en beligerància sorda o corrosiva, per evitar senzillament l'oprobi o la submissió. Aquest era el seu plantejament, sempre, no? No és allò de mi bandera és més gran que la tuya. És el contrari de mi bandera és més gran que la tuya. Sempre és... Clar, ja coneixeu un aforisme, eh? Ja coneixeu el cèlebre aforisme grec. Joan Fuster és la mesura de totes les coses. I clar, se'm fotia una mica d'ell mateix també, però al mateix temps assumia que és cert que hi va haver un abans i un després de Joan Fuster, d'alguna manera. Un abans i un després del pensament de Joan Fuster. Un abans i un després de Nosaltres els valencians, que és un llibre clau
en l'articulació del nostre país, especialment el País Valencià, però no només el País Valencià. Ell, en la introducció de Nosaltres els Valencians, ell explicava que escrivia el llibre que hauria necessitat llegir. És el llibre que ens expliqués una mica què som i per què som com som i de què formem part i si volem continuar formant una part, no? Aquesta cosa estranya en què es defineix el País Valencià. I aleshores deia, no tinc altra autoritat que... És que a vegades és molt tendre també en Joan Fuster, eh? Diu, no tinc altra autoritat que aquesta, la d'haver-me apassionat fins a l'obsessió per la vida i el destí del meu poble. Potser és l'única passió noble que reconec en mi. Aquest és Joan Fuster, per això va escriure Nosaltres els Valencians. Va ser un encàrrec de Max Kanner, que van fer una gran amistat en aquells viatges a Barcelona, una amistat d'aquestes que produeixen i que mouen el país. I en Max Kanner va dir que li va fer l'encàrrec de fer una espècie de notícia de Catalunya, de Vicenç Vives, però des del País Valencià. I per això, Nosaltres els Valencians, el títol és Nosaltres els Valencians, perquè el títol original de Notícia de Catalunya havia de ser Nosaltres els Catalans. Però no ho van abusar o no els van deixar, no? O la censura devia considerar que Catalunya sí i Catalans no, no. Això passa de vegades. El fet és que en Nosaltres els Valencians s'homenatja directament a la Notícia de Catalunya. I va ser això, això deia que Joan Fuster és un despertador, va ser un text, un llibre despertador, justament per despertar la consciència de la identitat valenciana com a part d'un conjunt més ampli. Ell, en tot cas, intenta mirar què som, això, i per què som com som, i s'adona que la societat valenciana, i això són cometes perquè és una citació literal, diu, hauria de ser qualsevol cosa que no fos la societat desarmada i subalterna que avui és. No? És el que no donava un camí a seguir, però sí que analitzava les arrels històriques de la subordinació del País Valencià, destacava la força, en el nostre cas, la força de la llengua i de la cultura com a ingredient col·lectiu, no? I com a per fer una mena d'allioli. Es revoltava ferventment contra el regionalisme genuflex, no? És a dir, que uns epítets es diu això, ho tinc per anar. El regionalisme és genuflex i servil i remals, i va, doncs, que justament sotmet i tapa les possibilitats de desenvolupament del País Valencià i articula la proposta de Països Catalans com a decisió de futur. També és una cosa, mireu, és que la història ens hi du, però serà si volem, no? Si volem conjuntament, tant els del nord com el del nord com els del sud. No? Ell diu que no tenim altra opció que la de la unitat. Però aleshores diu, ens ve obligada per la història i ens ve provocada per l'esdevenidor. És una qüestió de decidir què volem ser. No? I fa aquesta explicació també en un altre article que diu, si els Països Catalans no troben una encarnació política urgent, no per això deixaran de ser el que són. I no per això deixaran de ser el que haurien de ser. I no diu que sigui fàcil, de fet en algun lloc ho explica, no? Que justament és una qüestió que és complicada, però que si no, doncs, bé, l'alternativa és doncs, deixar-se d'aixecar en el no-res. No? Bé, un altre... 10 minutets, eh? Jo me'n falten psicoturismes, ja aniré ràpid ara. Escriure aquest, perquè no estic jo ara per pintar les parets de casa amb esprai, no? Però ho hauria de fer. Perquè és escriure, o tots els escriptors d'aquest país, de fet, en bona mesura, diu, escriure, o no d'aquest país, sinó els escriptors en general, escriure, fer literatura, és tot això que vostès diuen i, de més a més, una forma de venjança. I diu, sí, tot això que vostès diuen i, de més a més, una forma de venjança. Tot al llarg de la seva vida també va ser un enamorat, un apassionat i un dedicat a la llengua catalana.
des del primer moment que Clany parlava a casa, al carrer, amb la família, amb els amics, menys a l'escola, menys a les llocs oficials, en català. La descoberta del català escrit i la dedicació al català escrit i l'escampamenta va ser una passió també tot al llarg de la seva vida. I ell explicava, per a alguns de nosaltres, i espero que per a la majoria, la nostra pàtria és la nostra llengua. Tampoc no m'agrada parlar de pàtries, però d'alguna manera ho hem de dir. Aquest és Joan Fuster, no ens d'allò, però bé, entenguem-nos, no? I escriu, abans deia que llegeix, doncs escriu. Per responsabilitat cívica, escriu articles, pamflets, per a la batalla d'idees, contínuament. Per guanyar-se les garrofes, escriu també, a vegades que no podia més, havia d'escriure per poder guanyar-se el pa. Per gust i per interès, per encàrrec, escriu sobre Ausias Marc, clar, és que ara estem parlant potser de la vessant més política, però hi ha el Fuster estudiós de la història, el Fuster estudiós de l'art, de la cultura, de la literatura, té articles sobre Sor Isabel de Villena o sobre estudis sobre Sant Vicent Ferrer, que són una autèntica meravella, perquè a més te'ls llegeixes i els entens. Que això no passa sempre, va? I a sobre diu coses, que tampoc passa sempre, no? Perquè de vegades és just a l'inrevés, aquells que diu blablabla no entenc res, però potser és que dissimula que tampoc t'està dient res, en realitat, no? Doncs jo crec que és el contrari d'això. Té una capacitat de connexió d'idees, també, de síntesi i d'explicació, i de fer-ho divertit, que és una absoluta meravella, no? Diu que va fer ser un lema d'en Plató, que diu que fes que llegir en català no sigui una tortura, no? I tots dos s'hi posaven justament per escampar-ho, no? Una seixantena de llibres, més de 3.700 articles, 20.000 pàgines, més de 20.000 pàgines impreses, ha estat calculat per un historiador, el Toni Furió, en una conferència ell i un altre especialista discutien, però van discutir que semblaven, abans parlàvem d'una batalla de galls, semblaven dos galls, eh? A veure qui havia escrit més pàgines, més cartes, si en Josep Pla, o més pàgines escrites, perdó, si en Josep Pla o en Joan Fuster, saps? I no es van pas aclarir, però eren grafòmens absolutament impenitents. Però a sobre, amb aquesta concretitud literària, amb els adjectius, els sintagmes, la precisió, és una absoluta meravella. No te l'acabes. Mireu, l'aforisme número 8, tindrem curs de temps, després si voleu, si fa una mica de debat, ens ho podem expandir més, però és el dels enemics. Hem de saber que en Joan Fuster el van perseguir, el van vetar i van acabar posant-li bombes a casa seva. Gairebé l'assassina, la consciència, l'11 de setembre del 1981. Recentment han publicat un llibre que es diu Matar Joan Fuster, que són diversos articles d'un periodista valencià que es diu Francesc Bayarri i explica la investigació que ha dut a terme ell sobre aquelles bombes. I la investigació que no va dur a terme, oh sorpresa, ni la policia espanyola, ni els jutges espanyols, ni ningú, perquè evidentment no hi ha hagut culpables, no hi ha hagut detencions, no hi ha hagut pràcticament investigació, no se sap, no? L'única dada que hi ha, que explica justament el Francesc Bayarri, és que el tipus de material utilitzat per les bombes contra en Joan Fuster era un tipus de material que utilitza l'exèrcit espanyol. I això ja sobre la taula i era el moment, no? Bé, doncs aquest aforisme diu: és perillós de guanyar-se l'enemistat d'un estúpid, perquè els estúpids solen ser més nocius que no pas ho són els malvats. Però, a més, resulta moralment molt incòmoda aquesta situació. Amb un estúpid per enemic, sempre tenim la sensació d'estar fent el ridícul. Bé, doncs aquest és el... Ara, diguem-ne, aquí podem parlar d'aquesta part de la persecució, però també hem de saber que si l'11 de setembre, justament l'11 de setembre, no?, el catalanista, del 81 li van posar aquelles bombes per assassinar-lo, el 9 d'octubre, que és quan la
Julià del País Valencià, es commemora l'entrada del rei Jaume I a la ciutat de València, doncs hi va haver una ruptura al mateix any, un acte d'amor i de solidaritat immens i preciós a la plaça de Bous de València, on hi va anar des del Pia Vilar fins a Lluís Llach i milers de persones per mostrar-li doncs, això, la seva estima, no? I això al capdavall és el que va. Aquest també és molt bon. Contra el bé i contra el bé i contra el mal, contra les pretensions de l'un i de l'altre, només tenim una defensa, la ironia. En Joan Fuster, a més, és sempre aquest toc d'humor, no és un humor babau, sinó un humor intel·ligent, càustic, que et fa, això, que et fa riure i que a més t'incita i que no sé com dir-ho, treu la pressió de vegades de sobre, no? Que et dic, i relaxa't, que al capdavall, no? Tothom caga i pixa, i sí, és això, no? De fet, que l'altre dia m'ho van recordar, la primera vegada que va sortir escrit el verb pixar a Serra d'Or va ser en un article de Joan Fuster. Això també, no? També és el què, no? De fet, el que deia el seu respecte per l'ésser humà, tant si sigui individualment com col·lectivament, travessa tota la seva obra. És d'un profund i real, no postureta, sinó un profund i real humanisme, l'obra d'en Joan Fuster, un humanista de cap a peus en el sentit real del terme. No? I de fet, quan llegia el Diccionari per Ociosos, que és un llibre meravellós, té una literatura d'assaig, no quan fa estudis així, a vegades també, però té una literatura fragmentària de reflexions puntuals, i barreja aforismes, i barreja fragments d'articles, fa un assaig molt, molt peculiar amb en Joan Fuster i Diccionari per Ociosos és així. I a la introducció de Diccionari per Ociosos, Vicent Salvador, que era un dels dos poetes que aquella nit eren en Joan Fuster, la nit de la bomba, a casa seva, fent tertúlia, parlant de Montaigne, de si la poesia havia de ser política o no havia de ser política, parlant d'aquestes coses, on va esclatar, on va esclatar les llengües. Doncs en Vicent Salvador fa una introducció a Diccionari per Ociosos i diu que ha comptat els mots que més s'hi repeteixen. I quan explica això a la introducció, jo, bueno, això ho fem de vegades, no? Que ja ens avancem al que llegirem, no? O sigui, és com el nostre cervell a vegades completa les paraules abans de llegir-les i de vegades s'equivoca, no? En el meu cas, doncs, em vaig equivocar. Ja no completant les paraules, sinó que jo ja donava la resposta, no? Els mots que més es repeteixen a Diccionari per Ociosos. I jo ja penso, llibertat, no? Pàtria, coses així, no? En tren, no? I són. Per ordre d'aparició, eh? Home, sexe, societat, vida, moral. Aquests són els mots que més... I vam fer, jo, vostè, sexe? Què passa? No? Doncs clar que sí, no? Perquè també és l'autor de Criatura Dolcíssima, el poema que va musicar Lluís Llach, no? I els poemes d'en Joan Fuster, quan vinguin Pedrals, no? Ja en veure una bona mostra, hi ha carn i cuixes i vida, no? I això també som, no? De fet, en els seus diaris hi ha el poema que li va, bueno, l'elegia que li va dedicar Rabelais, escrita l'any 53. I escriu una elegia, pam, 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 no? I és molt rabelaisiana, no sé com s'hauria de dir, no? Rabelaisiana, aquesta elegia. I en un moment donat hi diu, l'home, quan diu home, és ésser humà, eh? Diu, l'home què és en última instància? Una fisiologia que riu, si se'm tolera la fórmula. Som una fisiologia que riu, eh? És aquesta, doncs també, no? Que hem de tenir capacitat d'entrada assumir que som això, carn i la fugida en dons, no? I després, doncs, riure. I aquesta capacitat de riure la utilitzava també per deixar-nos anar, però a més, doncs, com a arma dialèctica, eh? I ara us llegiré un fragment d'un molt curtet, d'un article que no és un article escrit, perquè escrivia articles estripats, segons el context,
escrivia articles molt més salvatges, no? Revistes salvatges de valencianes, de la transició, les deixava anar gens d'això, però després feia articles més de caire més erudits, segons el, això com sempre, no? Has de saber quin context, no? Cal saber quines forma part de la bona educació, saber quines situacions. No? Però aquest és un article polític i parla del nacionalisme espanyol i està parlant de va dir que els senyors vermuts, no? Però vull dir que estava parlant... I aleshores diu... La ideologia espanyolista necessita una anàlisi profunda. No solament les dretes han estat evidentment espanyolistes, també les presumptes esquerres, si esquerres són, que no ho sé. Una divertida digressió podria recaure sobre els espanyols liberals. Unamuno, Ortega, Menéndez Pidal, Américo Castro, Sánchez Albornoz, Perico el de los Palotes. I és que clar, doncs clar, fa això i ja està, no? Doncs aquest també és com l'humor de vegades, és una dialèctica molt, molt potent, no? I per parlar abans hem comentat que en Joan Fuster era una manera de fer, hi ha aquest aforisme que també el defineix, que diu propugno la suspicàcia metòdica, però. Propugno la suspicàcia metòdica, però. Clar, en Joan Fuster és allò que s'ha explicat abans, no estableix doctrina, però sí que vesteix un discurs coherent, absolutament racional, és l'home de l'interrogant i el dubte, de la contradicció, no passa res, pregunta't, qüestiona't a tu i als altres i la vida assumeix la complexitat del món i de la humanitat i de l'ésser humà concret, reclama sempre raonament, contrast argumentatiu, d'això es queixava quan el començaven a perseguir, diu, és que et volen fer callar i no contrasten les idees, no? Com que no raona, doncs jo dic això, doncs podries una altra cosa i aviam on arribem, no? Fes una mica de Josep Pla, no? Però no trobava interlocució en aquests temes, no? També reclama concisió, precisió, no les generalitzacions on tot s'hi va, no? En un moment donat, en una entrevista, m'agrada molt, són meravelloses també les entrevistes que li fan a Fuster, però les preguntes de vegades fan una cosa una mica de cosa, no? I en aquest cas el periodista li pregunta, Catalunya ha fet el que havia de fer pel País Valencià? I aleshores diu ell, qui és Catalunya? Perquè hi ha gent que sí i gent que no. Hosti, esclar! Es posa les coses en la seva mesura, sotmet la teva, posa la realitat en termes avaluables, analitzables i possibilita que es puguin, justament analitzar i sotmetre sempre a la crítica de la raó. Ell és l'home de la racionalitat contra tota metafísica, diguem-ne. Ell diu que bona part de la seva feina va ser sempre intentar netejar-nos ell mateix de metafísica i va fer un esforç molt gran per la modernització cultural i nacional del nostre país. Era un escèptic. L'Enric Sòria, que és el comissari de l'any Fuster aquí al Principat de Catalunya, l'ha definit d'una manera que a mi m'agrada molt. Diu que Joan Fuster era un escèptic en un país de fervorosos. I m'agrada molt això. I és un llibre que és molt, molt, molt encertat. I jo que també això és la vessant fervorosa, diguem-ne, doncs convé contrarrestar-ho amb aquest escepticisme, aquest refredament, refredament apassionat, també, perquè ja l'hem vist que era apassionat, no és de Joan Fuster. I aquest escepticisme de Joan Fuster no és un tant se me'n fot, en absolut. Ser un escèptic no és ser, a mi m'importa un regal de vida i les coses. I de fet, en l'entrevista que li fa la Montserrat Roig, que li va fer una entrevista a la televisió espanyola, aquests programes que hi havia abans, que semblava que els espectadors fossin intel·ligents i poguessin ser capaços d'estar una estona sentint gent que diu coses i de més, i patint perquè no sé si l'heu vist, però fumen tota l'estona, i entro molt, i amb una cigarreta en Joan Fuster, una cigarreta en cel·lo, en cel·lo l'altre, i acabes així, no? Però vaja,
a banda d'això, i defineix l'escepticisme i fa una definició preciosa i diu: l'escepticisme és un mètode, és posar a prova les teves idees permanentment i les idees dels altres. És una desconfiança inicial, però no per abolir un principi de veritat, sinó per depurar-lo. És això. I em explica, com jo, clar, per decidir això, jo em podria passar una setmana intentant confegir-ho, no? I ell ho explica i fa la definició perfecta del que, justament del que és, no? Perquè evidentment no és allò de dir tot val, qualsevol opinió, de qualsevol manera. Sí que hi ha coses que són certes i coses que no, i justament és una eina molt útil en aquests temps de, no, de foment de l'irracionalisme i del tot s'hi val, que al capdavall no és més que un pensament altament reaccionari. No? Doncs el pensament de Joan Fuster ens serveix per lo d'avui absolutament. No? I acabo amb el penúltim aforisme. En determinats moments de la nostra vida tots fem cara de gàrgola. I és veritat. Bé, no sempre, no hi ha gent que es queda, i gent no, però més o menys. Clar, també és cert que al final de la vida, de l'última etapa de la vida d'en Joan Fuster, ens el podem veure, sí, en alguna exposició, i a més, doncs, amb patir sabatilles i aquesta cara de cansat, de vegades, no? De fet, la cançó que li dedica l'Ovidi és la que es titula La cançó del cansat, justament. I és cert que hi ha decepcions i que hi ha moments que fas cara de gàrgola, no? Però no ens hauríem de quedar ni en aquesta imatge com a única imatge, perquè aleshores hi ha gent que intenta ajuntar l'escepticisme d'en Fuster amb aquesta imatge i convertir-ho en un, això, no? Com si estigués al marge del món. I és just el contrari, just el contrari. Des del primer moment i fins al darrer moment de la seva, vida, és una vida dedicada a la intervenció pública. L'obligació de tot escriptor és fer-se llegir, que és un altre, ara l'he dit així de memòria, és un altre aforisme d'en Joan Fuster: no escriu dietaris per ell, ni els seus dietaris, que els han tornat a mirar, són perquè es llegim, i amb voluntat d'incidència pública. Amb voluntat de connectar, de sumar, de fer-se entendre. Allò que abans havia estat ell l'any 54, que havia anat a Barcelona, ell ho fa l'any 63 amb un grup d'estudiants ja a la Universitat de València, aquella universitat tan fosca, ja es començava a obrir, hi havia anat alguns professors interessants, havien començat a fer una cosa que em deien Aula Usia Smart, feien a la mateixa universitat, no eren classes reglades, però les feien a la universitat i feien classes en català perquè els estudiants aprenguessin en català, i et donaves a classes i t'hi trobaves, doncs, en Sanchis Guarnet, Joan Fuster i no sé què en venia per anar-hi, no? per poder-lo sentir. Allà, per exemple, va anar a la Isabel Clara Simó, i va ser per Joan Fuster que la Isabel Clara Simó va escriure el seu primer conte en català, perquè ell fa uns deures que li va posar ell. I la Isabel Clara Simó explicava sempre que quan escrivien aquell conte en català i queien unes llagrimotes així grosses sobre el paper, el prendre consciència que estava escrivint aquell conte en català. I va ser per incitació d'en Joan Fuster, és a dir, sempre intentant que passessin coses amb els músics, amb els escriptors, amb els pintors, la seva relació amb en Boix, amb l'Equip Crònica, amb Realitat, amb el Faro, amb Tàpies, amb Raimon, amb l'Ovidi, era vinga-li, no? Amb partits polítics. Ell no va militar mai cap partit polític, va ajudar que en sorgissin. Era una incitació contínua, fent xerrades, mítings multitudinaris, xerrades petites, prèdiques aquí, era una absoluta... un intel·lectual d'intervenció pública. No? Només un exemple d'aquesta seva dèria per la intervenció pública, en aquelles incursions en les llibreries de vell en els anys 40 a València, hi va trobar un llibre editat l'any 33 per Manuel Sanchis Guarner, que és La llengua dels valencians. I és la primera vegada que es parla de manera, doncs, científica, els coneixements de l'època, de què és això que parlem al País Valencià, relacionat amb el conjunt dels països catalans. Penseu que tot just l'any 32 s'havien aprovat les normes del 32, que era
diguem-ne que les entitats valencianes es van sumar a l'Institut d'Estudis Catalans a la normativa de Pompeu Fabra, i ell, quan Joan Fuster troba aquest llibre, queda meravellat, evidentment, no? I ho assumeix, se llegeix ràpidament i ho assumeix tot. Què fa quan coneix en Sanchis Guarner? Dir-li aquest llibre s'ha de tornar a publicar. Perquè això ara ja és perdut. I en Joan Fuster paga l'any 1960, i a més hi paga, en bona mesura ho paga ell, perquè havia recollit uns dinerets que em sobren de no sé on, més a saber, no? I fa que surti aquesta nova edició de la llengua dels valencians, no? És a dir, s'ha de fer, s'ha d'escampar, s'ha de dir, i és allò que explicava al començament, no? No hem de tornar a començar sempre de zero, caram, no? I no he de ser jo sol, ara que hi hagi aquests estudiants de la Universitat de València que se n'imprenguin de les coses i que després ho irradiïn més enllà. No? De fet, l'any 63 ell i amb en Kanner organitzen un viatge, ja són 10, 12, 15 persones, estudiants de la universitat, joves estudiants, i per tant futurs influenciadors, a Barcelona, el mateix que li van fer a ell, però ara ja en són, no arriben a ell, no? ja en són uns quants més, no? I fan el mateix. No? Montserrat, totes aquestes teatre de Ionesco i coses per l'estil. Els resultats han estat extraordinaris. Evidentment que no som on no hauríem de ser, però els resultats han estat extraordinaris. I això no ens hauríem de treure del cap, ja hauríem hagut de desaparèixer de la faç de la Terra, i venim del País Valencià encara més. I resulta que està passant l'impensable, que estem celebrant l'any Fuster. Si a mi m'haguessin dit fa 5 anys que se celebraria l'any Fuster, no ho hagués dit jo, no m'ho hagués cregut. Sí, ho farem nosaltres, no? Tres Ateneus, no sé quantos, no? Però que fins i tot les tres generalitats s'hagin posat d'acord i que ho hagin fet públicament i que avui estiguem aquí a Tarragona parlant d'en Fuster, doncs és una absoluta meravella. I de tant en tant també va celebrem les coses que fem una mica més. No? I acabo ja amb el darrer aforisme que diu: sovint repetiria allò d'aquell personatge de novel·la. Proveu que dic la veritat, però no com un repte, sinó com una súplica. Moltes gràcies. Sí.
Com? Del 15. Com se'n va sortir de l'atemptat? No va arribar, o sigui, ells eren a casa seva, és, les cases aquestes valencianes, és allà, això és el carrer, és on es té la porta i dues habitacions. Aquesta com la porta com una entrada de carro i entra cap a dintre i al final aquí hi ha el menjador i aquí una eixida. I llavors aquí ell tenia la biblioteca en les finestres i tenia en aquesta d'aquí. I aleshores ells eren aquí. I eren això de matinada. Estaven fent tertúlia, clar, també deien que era el bar que tancava més, que no tancava mai el Reis Mares. Jan Fuster sempre hi anava, sempre tenia amics i doncs això des de gent que... Faig un parèntesi, un segon, perquè el grup, no sé si ho coneixen, un grup de música que hi havia que es deia El Tall, doncs explicaven que quan volien començar a fer un grup de folk, però que cantés cançons actuals, però utilitzant les arrels de la música tradicional, i també no sabien com ben bé com posar-s'hi, i van anar a visitar l'oracle, en Joan Fuster. I li pregunten no, com es comença per fer això que volem fer, no? I llavors diuen, jo no sé si és cert, però a mi m'agrada molt aquesta història, i llavors diuen que en Joan Fuster els hi va respondre, es comença. Comença. Però no és cap paixanada, eh? És una pietat, però no és que de vegades no saps com posar-li. Sí, i sí. Exacte, eh? Això també serveix per fer. Doncs, ja et dic que hi anava molta gent a consultar, a xerrar, el que sigui. I aquella matinada hi havia aquests dos poetes, el Vicenç Salvador i en Jaume Pérez Montaner. I estava en la tertúlia literària, no sé com ho expliquen, això que sigui Montaigne, que clar, era un gran montanyà i era molt seguidor també de tots els il·lustrats francesos. Bé, i estàvem parlant d'això. I llavors van sentir un soroll, com un petard fort. I van sortir cap a fora del carrer. Els veïns també van començar a anar cap allà i els expliquen que una veïna sortia cridant, no? El Fuster, el Fuster, fins de putes, el Fuster. No? Perquè tenien clar cap a un, clar, l'any 81, eh? Clar, no hem parlat del que era la modèlica transició espanyola, no? Que no era ni modèlica ni transició, però sí que era molt espanyola. Doncs el País Valencià va ser realment violenta durant molts anys, no? I l'any 81, doncs, estaven bé, hi havia hagut, a més a més, no? El cop d'estat, que havia sigut el 81, el febrer, doncs, vull dir que era un moment de molta excitació de sang, que estigui fent. I aleshores van sortir fora amb tot el veïnat, i clar, en realitat n'hi havia dues de bombes. Aquesta, que era que s'hi acostessin, que era menys forta. I llavors la que va explotar després era la que ho va remuntar tot, que era la que se suposa que els havia de matar. I gairebé mata en el Jaume Pérez Montaner, que és un poeta, que va sentir com un soroll i gairebé s'hi va acostar cap a l'altra finestra, on hi havia l'altra bomba. I llavors el Vicenç Salvador va agafar i el va girar allà, i aleshores va explotar l'altre. Si no hauria pogut passar. Era per això, perquè la primera té costes i la segona i no va passar res. En el Manuel Sánchez Guarner, el dramàtic, li van enviar un paquet bomba a casa. I encara va sortir publicat als diaris, dirien que se l'havia enviat ell. Per fer ser un pa. I era una època i a plecs, però... Sí, i el va afectar. Ara en parlem així com si em va afectar una persona sensible, també. Em va afectar. Però bé, després hi va haver això, l'acte que si no se va passar a la plaça de la bomba. La cosa és la bomba que et posen, els incontrolables dirigits de sempre, i l'altra cosa és que es va ser el poble.